Bé, doncs estem aquí a l'ICE, al Saló de l'Audiovisual, el congrés més gran del món de l'audiovisual, que es fa a Barcelona des de fa 4 anys i que cada any aplega més gent. Algú de vosaltres m'ha dit, ostres, és impressionant quina quantitat de gent. Si comenceu a veure els stands, són... Nosaltres tenim el nostre vicepresident de la Fundació, el Michael Blackman, que és president de l'ICE, i apostem des del primer moment per l'audiovisual com el canal amb el que volem difondre totes les nostres bones praxis, tot allò que anem investigant, descobrint al voltant del talent. Fa 10 anys que vam començar a donar aquests premis i la nostra voluntat no era anar més enllà que posar en valor el talent de gent que és anònima, que no és reconeguda i coneguda en els mitjans habituals, però que en canvi fan una feina brutal, amb 2 grans aspectes. Primer, creant i innovant a través d'una disrupció quelcom que abans es feia d'una altra manera, i per tant hi ha una feina creativa molt important, però que és més difícil portar-la a terme, convertir-la en un producte, en un negoci, i per tant monetitzant i creant riquesa. Escolta'm, Legal Pigeon, que guanya el Premi Talent, en aquest cas el sector jurídic, Oriol Mirambell, felicitats, moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies, Joan Vall, president del Col·legi d'Auditors, censors jurats també, però auditors, per venir a lliurar-li el premi, per poder mantenir aquesta conversa distesa, per entendre i que ens il·luminis una miqueta amb quin és el gran projecte. Si haguessis d'explicar a algú que no sigui ni del sector, Sí? què és el que porteu vosaltres? Quina és la solució que heu millorat? Què és el que esteu fent? Com ho faries? A veure, al final nosaltres el que hem creat és una red d'advocats, una red de col·laboradors a tot Espanya. Nosaltres tenim actualment 3.000 abogats a tot Espanya. Què és el que fan aquests advocats? És molt senzill, en veritat. Imagina't un despatx d'advocats que està aquí a Barcelona i que diàriament té judicis a tot Espanya, a qualsevol punt d'Espanya. I això és una cosa molt recurrent, d'acord? Aleshores, nosaltres el que fem és aquests despatxos d'advocats o abogats particulars o grans organitzacions, assessories jurídiques, el que els diem és, escolta, si vosaltres teniu un judici a qualsevol punt d'Espanya, evidentment no us teniu que desplaçar i podeu utilitzar el que és la nostra red d'advocats. I això ho fem a través de tecnologia. És a dir, per exemple, si un abogat que està aquí a Barcelona té una actuació demà a Girona, per exemple, no fa falta que vagi ell a Girona i perdi tot el matí per anar a Girona, sinó que a través de la nostra aplicació diu, vull un abogat de caritat, de confiança a Girona, i nosaltres li oferim aquest abogat. I aquí és on es fa, diguéssim, el match, no? I aquell abogat va al judici de Barcelona, celebra el judici de Barcelona en base a les instruccions de l'altre abogat que l'ha contractat i finalment fa un informe a través de la nostra aplicació de com ha anat aquest judici. Sí, que la figura de l'advocat que en videoconferència defensa el seu no està permesa de moment. De moment no, o sigui, no està permesa. Sí que és veritat que va irrompre molt en el Covid, tot el tema de les videoconferències, i evidentment això podia semblar una amenaça, d'acord? Però és una que no està implementat i que l'Administració de Justícia no té els recursos ni les possibilitats per dur a terme judicis o actuacions judicials mitjançant conferència. D'acord? Però ara diràs, això és el que nosaltres, la idea, no? Això és el concepte, però finalment nosaltres amb el que ens hem convertit, ja portem 4 anys, ens hem convertit en l'organització d'abogats pràcticament més gran de tot Espanya. Tenim més de 2.000 abogats, com he dit, actius a la nostra base de dades i al nostre equip. Llavors, aquestes persones fan molts judicis, moltes actuacions judicials. Hem fet ja més de 50.000 actuacions judicials a tot Espanya. Tenim més de 500 clients de tot Espanya, més de 500 clients, més de 500 despatxos, més de 500 petits despatxos grans de tota mena, i al final aquests despatxos confien en aquesta gent, en aquesta red d'advocats. Per què? Perquè d'alguna manera ens hem convertit en els abogats que fan judicis, especialistes, som un recurs humà. No sé si... Això és aplicable als auditors? Es podria fer una cosa similar? Sí, nosaltres realment també ho fem, en el sentit que no és que vagin, sinó que tenim oficines i firmes a tot l'estat espanyol i llavors cobrim una mica tot l'estat en aquest sentit, no? Però vaja, el sistema és totalment diferent. Nosaltres som els que firmem i certifiquem un informe d'auditoria i el soci de cada una de les firmes no es pot suplantar i que vagi un altre soci a fer la feina en aquest sentit, no?
Jo el que sí que voldria és agrair-te, Bru, i sobretot a la Fundació per convidar-me, felicitar evidentment a l'Oriol i a tot l'equip que he vist per aquí, perquè realment veient una mica la fira en aquest sentit, jo sempre pensava l'any 2020, quan va passar la pandèmia, el 19 i 20, deien que les fires s'haurien acabat realment, no? I realment no s'han acabat les fires, no? El ben contrari, no? Sinó que acabes potenciant més i això em fa molt feliç, no? En aquest sentit. Llavors, també m'agradaria felicitar-te, Oriol, veig que ets molt jove en el sentit, no? Suposo que el teu servei serà enfocar, entenc jo, al client versus la implantació d'una plataforma tecnològica innovadora en aquest sentit, no? I tindre ja una red d'abogats com dius tu, la més gran, realment és que Llavors, felicitar-te perquè aquest tipus de talent és el que necessitem una mica, no? Que no hi hagi aquesta fuga, no? No sé què penses tu. Nosaltres, clar, el nostre negociat és el talent i per tant són les persones, és l'humà, l'humanisme amb els seus valors, amb tot allò que implica, i el que hem anat descobrint molt aquests dies aquí, que tens l'oportunitat de fer això, no videoconferències, sinó de trobar-te cara a cara amb gent que està creant i a més està emprenent, és veure que sempre hi ha la tecnologia. La tecnologia és una peça clau de tots els projectes, en el teu cas és la intel·ligència artificial, acabes de... No encara. Intel·ligència artificial no encara. Però al final el que estàs fent és una eina per persones. Sí. Persones que són advocats, que acaben anant a representant a altres persones. Sí. I això no ho hem d'oblidar, perquè vivim uns temps en què sembla que tots aquests canvis són per anar en contra de l'humanitat i en realitat el que hem de fer és aprofitar les eines per millorar Sí, i agafant una mica el raonament que esteu fent, efectivament, no? Al final nosaltres hem de pensar que el sector de l'advocacia és un sector molt gran en quant a advocats. Pensem que només a tot Espanya hi ha 150.000 advocats, són moltíssims. I és una professió molt poc digitalitzada. O sigui, jo crec que dintre dels sectors, el sector de l'advocacia és un sector que no va per davant en quant a tecnologia. Llavors, és molt important, no?, que apareguin eines que al final donguin solucions a aquest sector d'una manera senzilla i clara, no? I en aquest sentit nosaltres no apliquem el que és tecnologies d'intel·ligència artificial perquè no és el nostre servei, sinó que nosaltres el que hem fet és dir-li a un abogat: mira, escolta, tu estàs aquí a Barcelona, estàs fins a dalt de feina, de recursos, de demandes, d'atenció al client, i recurrentment tens judicis, i això és una realitat, no? O actuacions judicials que són una pèrdua de temps, que no tenen un valor afegit. És a dir, escolta, utilitza la nostra red professionalitzada. Pensa que els nostres abogats, hi ha abogats a Barcelona que han fet més de 1.000 judicis. Imagina't que d'aquella persona és que t'ho farà perfecte. És una persona que es coneix. Per tant, hi ha un procés d'admissió. No qualsevol advocat pot entrar a la xarxa. Aquí és on està el valor afegit. Llavors, quin tipus de sistema feu per al final garantir? Perquè és importantíssim una mica l'avaluar de l'abogat en el que et poseu en contacte, no? Feu algun tipus d'avaluació prèvia sobre aquell abogat per al final donar una garantia? Sí. Com ho feu? Tenim un procés d'alta que és un test, anem a dir, d'aptituds mínimes, no? Que al final es fa un registre de la nostra aplicació, aplica un abogat, i aquest abogat després passa un procés que se'l valida, que és arrel del nostre equip de customer service, que li diem, que és el que atén i el que fa les validacions. Llavors, un cop està validat per al nostre equip, aquesta persona entra dintre de la cartera d'abogats possibles que poden aquests judicis. I llavors tenim aquí és on entra la tecnologia i és, a poc, com que tenim tants pleits, penseu que, o pleits o actuacions judicials, tenim fàcils i difícils, i al principi comencen fent fàcils i després són els propis clients els que quan acaben l'actuació fan valoracions i al final van pujant fins que al final, doncs, bueno, ara m'acaba quedant... Estem a l'audiovisual, aquestes coses són... Doncs això sí, tenim un procés validat per nosaltres i un procés validat per als propis clients que utilitzen aquests abogats. Jo crec que s'ha apuntat un tema important, perdona, en aquest sentit, que és una mica la digitalització del sector, no?
tu veus una mica el sistema judicial i jo encara que vaig a veure els jutjats i encara veig un món de papers. No? És l'últim que s'ha incorporat a la digitalització, si és que ho han fet. És algo increïble, una mica com encara aquest procés de digitalització, no? En aquest sentit, però al final té que arribar, perquè al final té que haver-hi una reducció de costos, una eficiència, tot es retrasa moltíssim. Soc bastant escèptic, jo, la veritat. Sí? S'ha aprovat un Real Decret d'eficiència tecnològica dintre de l'administració de justícia i soc bastant escèptic perquè no és un sector que interessi. Per exemple, tenim l'agència tributària, funciona de meravella, és l'organisme estatal que a nivell tecnològic venen a altres països a veure com funciona l'agència tributària d'Espanya, és curiós. Dius, hosti, les mateixes... Amb això s'ha espavilat. Però és veritat, o sigui, tenim una agència tributària que a nivell tecnològic és una meravella, ha evolucionat en els últims 10 anys una barbaritat. La justícia en 10 anys ha evolucionat zero. És un tema de recursos i és un tema de voluntats i també és complicat perquè, clar, l'administració de justícia també les competències estan distribuïdes en diferents comunitats autònomes, no hi ha una unificació, no hi ha una organització. Hi ha molts jutjats, hi ha molts jutges, hi ha molta gent darrere, no? Els jutges al final tenen una potestat, clar, a l'agència tributària no et trobes aquests perfils de funcionaris, no? Qualificats, que a vegades ells el que veuen és més la llei, l'aplicació de la llei, no veuen l'aplicació de com avançar, no? Per ser més eficients, més... És curiós. Jo tinc la sensació a vegades, ostres, que s'han creat com un superego que viuen en un núvol. Jo l'any passat vaig tenir la desgràcia que a la nostra fundació va haver un patrocinador que de sobte va decidir no pagar i escolta'm, després de molt va desaparèixer. I bueno, va posar la demanda passat el Nadal i vaga de secretaris judicials. 2 o 3 mesos va durar allò, però és que després van començar el segon i el tercer. I així una demanda que es presenta el 8 o 9 de gener no arriba fins al juliol. I després ve l'agost, no és hàbil. I després, esclar, dius, mira, el meu, al final, home, el nostre, per nosaltres és un punt de dolor, perquè al final, si qui t'està recolzant, tu fas tota l'activitat i després desapareix, doncs clar, et trobes amb un problema greu i que repercuteix a tercers. Doncs, bueno, clar, és una indefensió i una impotència, no pots queixar, perquè a sobre no sé, tens la sensació de que tu ets inferior, no? I aquests senyors, aquí tenim un problema gravíssim, jo crec. Hi ha de falta de respecte al ciutadà. Sí. És una concepció de l'Estat que veig que en altres departaments no passa, sí. Però en aquest jo tinc una sensació d'indefensió absoluta. Hi ha un problema molt greu i que no s'afronta i no s'acaba d'afrontar i les solucions que es proposen són meres, no sé, cortines, no? No ho veig. Sí que és cert que aquí a Espanya, no sé si l'índex d'abogats versus el reste d'Europa és bastant alt, no? Per número d'habitants, no? No sé si duplica Alemanya o triplica Alemanya, no? Jo crec, no? Vull dir que al final tot això fomenta... Si el sistema no és eficient, necessites més advocats, necessites més gent fent... Sí, però és cert que fomentes una mica al final que hagi disputa i que al final necessites un abogat per fer. Llavors, jo abogaria també una mica en defensa del que és la mediació, no? Que al final és un sistema que... O l'arbitratge. No, o l'arbitratge, que jo crec que és una cosa que evitaria una mica el tindre que posar una demanda, sinó de posar una persona que medi, perquè a vegades moltes disputes és un tema d'ego personal. Sí. En aquest cas allò que cobraves, no, perquè aquell va marxar ja no, però sí que és cert que moltes disputes és un tema d'ego personal, no? Doncs, jo crec que es podrien evitar molts judicis en aquest sentit i abogo una mica per la mediació i arbitratge en aquest sentit. Però com una de les solucions, o sigui, seria ideal, seria l'escenari més òptim, però jo crec que els actors en general no els interessa ni a l'Estat, perquè al final dius, escolti, anem a potenciar l'arbitratge, vale? Anem a obligar l'arbitratge. D'alguna manera, clar, obligar no pots, perquè nosaltres tenim el poder judicial i el poder judicial és un dels elements principals de la nostra democràcia. Per tant, si tu obligues algú, li estàs dient a algú que no pot acudir a la justícia i l'obligues a anar a un arbitratge, clar, llavors... Això s'hauria de posar en els contractes, amb alguna clàusula dient que el pas previ de posar una demanda és una mediació. No? El que
passa que, evidentment, als advocats no els interessa aquesta figura de la mediació, perquè al final el que volen és que hi hagi disputa en el sentit per una part i per l'altra, no? Però jo crec que és una figura que hauria de fomentar una mica l'administració judicial. Fomentar-se amb incentius, és a dir, amb incentius a les empreses, a les grans corporacions, per exemple, si vosaltres fomenteu l'arbitratge i traiem, anem a dir, tot una mica de pes a l'administració de justícia que està saturada, doncs tindreu uns beneficis fiscals, no m'ho invento, uns beneficis fiscals o uns beneficis, no sé, però pensar alguna solució diferent. És curiós perquè no era el tema d'avui, el tema, evidentment, és el vostre projecte, però està bé perquè al final de cada un dels sectors en el que hem estat donant premis tenen les seves amenaces, els seus riscos, les seves oportunitats també, i ha quedat clar que és un sector que necessita reformar-se, modernitzar-se, posar-se a nivell europeu probablement. Però jo també, tornant al teu projecte, com ho heu estructurat? Totes les categories del dret, hi ha penal, hi ha civil, mercantil, feu fiscal, absolutament qualsevol tema que tingui un client el podeu derivar a través de la xarxa. Qualsevol abogat que tingui una actuació judicial, bé sigui de qualsevol branca, laboral, penal, civil, administratiu. Fiscal, poc. Fiscal poc, però no perquè no ho fem, sinó perquè no ens hem focalitzat. Però podríem arribar. Alguna cosa segurament hem fet, segurament. Alguna inspecció sí que hem fet, segurament. El típic que a vegades té que acudir un professional a veure com. Però poca cosa. Però sí, nosaltres ho tenim segmentat, aquesta red de professionals, per les seves especialitats. Sobretot el tema laboral, entenc jo, no? No, sí, laboral fem molt. Perquè és una mica la típica companyia que té cobreix moltes àrees geogràfiques, tenen problemes. Però aquí sí que funciona la mediació, perquè estàs obligat a passar per... L'acte de conciliació. Sí. Efectivament, el CEMAX, que es diu, que són l'acte previ que està obligat, i això fem molt d'això també, perquè és un acte, anem a dir, burocràtic, que es té que fer abans d'anar a un judici I en algun cas acaba sent un acord. Sí, molts casos. Inclús el jutge, a vegades, abans d'entrar al judici, diu, por favor, pónganse de acuerdo detrás del juicio, no? I ja fomenta una mica. El que passa que ho fa el dia abans. No, al mateix moment. O al mateix moment. Al mateix moment. No és una mediació pròpiament, no? Sinó, al final no és... A últim moment sempre... Si han arribat fins allà, difícilment. Bueno, hi ha jutges que a vegades et trobes de tot, Hi ha molts que sí, efectivament, que diuen que quieren llegar a un acuerdo, no, pues ja està, pues vamos para adelante, no? Però hi ha alguns altres que sí que et forcen molt i et veus molt pressionat. Bueno, clar, com tot a la vida hi ha d'haver de tot i segur que hi ha gent fantàstica que ho intenta. Escolta, si haguessis de fer una carta als Reis, imagina't que la fundació fos una fundació amb recursos, què li demanaries a los Reyes Magos, no? Quin és en el vostre full de ruta, què necessiteu? Què us ajudaria a seguir tirant endavant i cap on voleu anar? Hòstia, bona pregunta, Això és difícil de respondre, En context, t'explico. Nosaltres ens trobem gent que té un PowerPoint, perquè el projecte és molt bo i hem guanyat. Gent que està marcat i gent que està consolidadíssima però que està innovant. Per tant, sempre diem, escolta'm, cap on aneu i com us podem ajudar? Perquè potser us podem ajudar. Jo crec que primer també a vegades saber dir que no està preparat o que no és un bon... O també recomanar a certs emprenedors que volen tirar endavant, recomanar-los o advertir-los que el camí no és fàcil i que no tothom té que ser emprenedor, perquè avui dia s'ha posat com molt de moda, no? Voy a emprender. Bueno, emprender, però també té molt de mèrit fer una carrera dintre d'una empresa, no? És com... Hi ha una teoria, no? Que també estan emprenent l'únic, sota un paraigües, però té mèrit, o sigui, la figura de l'emprenedor s'està dignificant, o sigui, s'està posant molt valor a aquesta figura i jo crec que té valor, però també saber dir, a vegades, escolta, recomanar dir no és l'únic camí de l'èxit, no? També de l'èxit o no de l'èxit, perquè també emprenent aprens moltes coses i pots fracassar. Llavors, què demanaria? No sabria dir-te. Difusió, ja en teniu. Ja sou reconeguts. Evidentment, sí que tenir el consell de persones valioses
de forma recurrent i que estiguin a l'abast, no? Doncs això té molt de mèrit. Per decisions estratègiques a la vostra... Per decisions estratègiques, perquè sí que és veritat que hi ha vegades que et sents sol. No? Bueno, de moment tens aquí el president del Col·legi de Censors i el president de la Fundació Impuls de Talent, que si tens problemes, consells te'n podem donar. No sé si l'encertarem, però jo crec que algun dels... Això seria una cosa, evidentment amb persones com vosaltres i també amb persones que hagin passat per camins similars, no? I multisectorials, potser, perquè no és el mateix si jo parlo amb una persona que efectivament té una visió empresarial, però que no té una visió del sector jurídic. Potser em pot donar un punt de vista més realista, no? Doncs potser això sí que ho demanaria. Jo diria que al final és el servei de la qualitat que dongueu. Al final això és el que us acaba primant, és el que us donarà d'alguna manera algun impuls, no? De dir, escolta, funciona aquest servei, no? Que hagi el boca a boca, perquè al final una mica entre vosaltres jo treballo en una firma i no et preocupis que comentaré una mica aquest servei, perquè veig molts abogats que se'n van, ostres, me'n tinc que anar a les Palmes, me'n tinc que anar a un judici, no? I bueno, us proposaré una mica en aquest sentit i al final el que primer és et dic és el servei. Si teniu un servei de qualitat, el vostre projecte jo crec que és molt, molt interessant, t'ho dic en sèrio. Jo vull dir una carta als Reis més. Vinga. I amb això ja acabo. Més networking a Barcelona. Doncs mira, per donar-te satisfacció amb això, el 6 de juny, a la Sala Ludegas, a les 8 del vespre, a la nit del talent, que serà la 10ª nit del talent, ens trobem startuperos, emprenedors, financers o business angels. Ens trobem allà amb una causa noble, perquè és per recaptar diners per Sant Joan de Déu, per la recerca de Sant Joan de Déu, i acaba sent una tarda-vespre de networking, on hi ha subhasta de quadros, fem la pròpia recaptació, doncs va directament tot a Sant Joan de Déu i per tant allà podem tornar-nos a trobar, però també dir-te que tots els guanyadors dels premis, quan alguna vegada es troben en alguna situació, nosaltres no som una gran organització, però fa molts anys que ens movem i hem arribat a tenir una xarxa que de seguida connectem i potser el problema que tu tens el trobem amb algun altre guanyador. I amb això compteu-hi, només faltaria, i evidentment tots els nostres stakeholders, speakers, col·laboradors de diferents àmbits doncs també estaran encantats d'ajudar-vos, com ara el cas del Joan. Des del Col·legi de Censors Auditors no et preocupis que donaré veu en aquest sentit, perquè representem a més de 200 firmes, en el qual estan les Big Six, i donarà veu una mica del premi que en aquest cas s'ha entregat. No eren Ford, no eren les Big Four? Ara són Big Six, ja. Mola. Vol dir que encara hi ha esperances. Potser sou les Seven, vosaltres. Home, el número d'advocats ja els guanyem, Big Seven. Molt bé, escolteu, moltes gràcies a tots dos. Gràcies a vosaltres, ha sigut un plaer i moltes gràcies per al premi, de veritat. Molt bé, vinga.